És molt important que entenguem aquest dret a l'educació com una condició de potència, de poder arribar a ser. Aquest dret ha de ser realment un dret accessible per a tothom. Per tant, no pot haver-hi cap fissura en l'accessibilitat, per cap raó de gènere, per cap raó de religió, per cap raó de classe. Podem deixar una sola persona fora de l'accessibilitat a aquest dret. El concepte d'educació en mans unides rau, en primer lloc, en reconèixer la dignitat de les persones a les quals servim. I, per tant, això els dona un valor únic, incalculable, i ens obliga a mirar-les amb respecte. En segon lloc, aquesta dignitat és independent de la seva vulnerabilitat o fragilitat. I en tercer lloc, apropar-se amb ells amb aquesta mirada de confiança que ens evita ser invasius o indiferents. El dret a l'educació empodera a les persones per tal de que elles siguin les veritables protagonistes del seu desenvolupament. Aquest dret a l'educació s'ha de fer accessible, ha de ser possible, però a més ha de ser adaptable. Si vol ser motor de canvi, si vol ser motor del món, hem d'escoltar en tot moment què és allò que s'ha de convertir en contingut de formació, en objectiu de formació, i això, en els temps tan canviants que vivim, ha de ser permanentment actualitzat. L'educació en els països del sud sempre és un mitjà per dignificar la vida de les persones i, per tant, respon a les necessitats del que aquesta persona o comunitat ens fa arribar. I això implica, d'una banda, reconèixer que la persona sempre és lliure, que les situacions límits que està vivint mai la determinaran, únicament la condicionaran. I ell sempre podrà decidir si vol ser un protagonista actiu de la seva vida o un espectador passiu. Cada persona té una responsabilitat única davant en aquest context i això li confereix una tarea específica que ningú pot fer per ell. Desde el año 2017, gracias al apoyo de Manos Unidas, la Asociación ATIL, en partenariado con el Ministerio de Educación Nacional de Marruecos, ha puesto en marcha un programa piloto en centros públicos de educación secundaria donde se trabaja para promover la tolerancia, la resolución pacífica de conflictos, la equidad y la promoción de valores ligados a la ciudadanía y a la cultura democrática. El programa promueve actividades con padres, educadores y representantes de la sociedad civil. Intentamos inculcarles estos valores para que dentro de su propia comunidad se organicen para proteger siempre a los más vulnerables. Què fem nosaltres? Doncs projectes de cooperació en l'àmbit de l'educació, que significa implicar-nos bé en la construcció d'escoles, centres educatius, del seu equipament específic de les aules. També portem projectes de capacitació i formació de mestres i educadors. Desde el año 2016 estamos trabajando con Manos Unidas para que esa educación llegue a los más desfavorecidos, a los más vulnerables. Empezamos un proyecto muy pequeño, muy sencillo, fue la construcción de un aula en la zona rural, en el norte del país. Desde entonces hasta ahora, 6 años después, el colegio ha crecido. Hoy día ya son más de 600 los niños y las niñas que se están viendo beneficiados de este proyecto. Nuestro colegio, St. Claret Chiuzzi Primary, ha optado por una educación que sea realmente transformadora, que sea inclusiva, que sea innovadora, pero que sea además para todos, que sea una educación que ayude a los más vulnerables a mirar al mundo con expectativas, con esperanza, creyendo en un futuro mejor. Tenim diferents racons d'aquest món global que encara estan patint, per exemple, una claríssima discriminació de gènere. Racons on encara la condició de ser dona està impedint l'accessibilitat que dèiem. Mans Unides també treballa aquí, als països del nord,
per despertar consciències adormides, sacsejar la indiferència i respondre a aquells germans del sud que ens demanen el seu ajut.